Continuem amb este cicle d'entrevistes que a Telesafor hem fet els últims dies amb motiu del primer any de legislatura a l'Ajuntament de Gandia. Avui conversem amb l'alcalde de la ciutat, amb José Manuel Prieto. José Manuel, bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Moltes gràcies per rebre'ns. A vosaltres. Així en el seu despatx. No sé si ha hagut de canviar moltes vegades d'opinió en este primer any de legislatura. Sí, no en les coses bàsiques, no en els principis essencials, però sí, un ha d'admetre, i això ho tinc molt clar com a alcalde i abans de ser-ho, que són els ciutadans els que tenen sempre la raó i són els ciutadans els que ens marquen la pauta. És de veres que el rumb el tenim traçat, però en les coses bones per a Gandia uno ha de pensar que no té sempre la raó i que al contrari la raó la tenen els ciutadans. I sempre he vist alguna decisió presa o precisament el contrari de no haver-la pres? No, l'arrepentiment s'ha de veure en la perspectiva del temps, amb les coses ja fetes, amb la gestió culminada, no és el cas. Jo crec que quan tenim el rumb traçat, tants projectes en marxa, tantes inversions en marxa, hi ha algunes executades, tants projectes pendents, uno no té temps per a l'arrepentiment. Té temps per a poder rectificar en algunes coses on no estàs sempre encertat, no som infal·libles, afortunadament, no encertem en tot. I jo, que estic generalment satisfet, no me considero una persona conformista, no estic sempre conforme en tot, sempre crec que podem ambicionar més, que podem fer les coses millor, que podem donar tot el millor de nosaltres mateixa, més encara inclús, i això te dona una visió de la ciutat d'una gestió no mai culminada, al contrari, sempre en evolució i sempre pensant en la transformació pendent de Gandia que anem a començar a veure. Estos dies hem tingut oportunitat de parlar amb els portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament. Ja sabem què en pensen de vostè. M'agradaria saber avui què pensa l'alcalde dels portaveus i de la política que s'estan fent des dels diferents grups. Per exemple, dels seus companys de govern, coaligats amb Alicia Izquierdo, més compromís, més Gandia. Bé, jo estic molt content del funcionament del govern, de tots els regidors del govern, des del meu partit i dels de compromís més Gandia, que ens ajuden a la governabilitat i que formen part del govern de la ciutat. Tinc una bona opinió, generalment de tots, però particularment de compromís i de la seva portaveu. La relació és excel·lent i, bé, també la manera com gestionem la ciutat, que no és una cosa menor. I de l'oposició, per exemple, del Partit Popular? Jo m'ho dubto en tots, però me pareix... S'ha vist en la gestió dels consultoris, per exemple, en com s'ha gestionat des del govern autonòmic i de la posició del seu partit respecte del govern autonòmic. En la qüestió dels consultoris s'ha vist que l'oposició ha triat. Jo sempre he dit que jo no tinc jefes en València, els meus jefes són els ciutadans i ciutadanes de Gandia, perquè crec que el que m'he guanyat m'ho han donat els ciutadans i ciutadanes en l'examen de les eleccions i de les urnes. Ells sí, ells han demostrat que tenen jefes en València i que se deuen a l'obediència estricta del seu partit. I jo crec que la governabilitat d'una ciutat està per damunt de les opcions partidàries, sobretot de les del teu partit, perquè ningú t'ha d'imposar el criteri o el posicionament sobre els assumptes de la ciutat i menys per qüestions que afecten a les teves sigles. Tirem falta un poc més de col·laboració del PP de Gandia per als assumptes que Gandia com a ciutat, i en aquest cas l'Ajuntament, ha de negociar amb la Generalitat o la Diputació? Bueno, el volum de la gestió és tan alta i el volum de les inversions i de les gestions pendents és tan elevat que sí, m'agradaria més col·laboració de l'oposició. Jo m'ho dubto en tots, tinc una relació afortunadament cordial en tots. He demostrat que no governe des del lío, des de la bronca o des de la crispació. Crec que hem demostrat ser una excepció com a ciutat en la resta de ciutats del territori valencià i d'Espanya, que se pot governar d'una altra manera, des de la moderació, des del consens, des d'un cert assossegament, que prou crispat està ja el debat polític, i jo crec que aquest és el marc on s'han de produir els acords, també els acords en l'oposició. L'oposició és imprescindible per a desenvolupar acords de ciutat, fonamentalment o sobretot en les qüestions o en els projectes que són estratègics. Temps hi haurà també que l'oposició arrime el muscle, tinga un posicionament de col·laboració més efectiu amb el govern, però tot i això la relació institucional és cordial, és bona. A mi m'agradaria sempre que fos més fructífera. Baix aquest principi, que sempre podem fer les coses millor i sempre podem ambicionar fer-les d'una altra manera mentre guanya la ciutat, que és el més important. El que és evident és que el president Mazón ha visitat moltes vegades Gandia en este primer any de legislatura per a fer diferents anuncis. Des de fora també dona un poc la impressió que hi ha una certa competència en atribuir-se mèrits i fugir dels demèrits. O sigui, estan els anuncis que s'han fet respecte del Roig de Corella, ara mateix l'Hospital Infantojuvenil, i també la polèmica, en aquest cas, dels consultoris. No sé com ho veu vostè. Bé, jo crec que sobre el fonamental no pot haver discussió. És de veres que l'atribució de mèrits està molt clara. Tot el que ha vingut a fer o tot el que ha vingut a inaugurar el president de la Generalitat
respon a gestions o a inversions del govern passat. Està bé que les continuï, està bé que perseveren elles perquè són bones per a Gandia, i el que és bo per a Gandia no ha de distingir d'opcions partidàries. Jo crec que la gent està molt cansada dels dimes i diretes, i encara que siga per a inaugurar inversions pendents, jo estaré igual de content quan el senyor Mazón vinga a inaugurar, que serà qüestió dels pròxims dies, i també a fer anuncis nous que hem començat amb la seva administració, que també serà qüestió dels pròxims dies, projectes bons o projectes estratègics per al desenvolupament de la ciutat en el present i en el futur. Jo estaré content sempre, perquè no distingeix de qüestions partidàries, i el mèrit no és dels partits. Jo crec que els ciutadans estan molt cansats de l'atribució dels mèrits. I diré més, jo crec que estan molt cansats de lo políticament correcte. A mi, si el president de la Generalitat fa algo bo per a Gandia, jo seré, com a alcalde, el primer en aplaudir-ho, encara que no siga del meu partit. I diré més, crec que això és sa per a la nostra democràcia i és bo per a la consideració que els ciutadans puguen tindre de la política. És sa per a la democràcia, però no sé quina opinió tindran en el seu partit, sobretot ara mateix que està en període de recol·locació després del Congrés que ha hagut aquest primer any de legislatura, i amb precisament la seva antecessora en l'Ajuntament de Gandia, Diana Morán, al front del socialisme valencià, i ses aparentment tan bones relacions que té l'alcalde José Manuel Prieto amb el president de la Generalitat. Però és que jo sóc alcalde de tots, i sóc alcalde de tots els gandians, no sóc alcalde del Partit Socialista. Jo he demostrat sempre que això se feia des d'una opció de progrés, que és l'opció del meu partit, que em permet presentar-me a unes eleccions, però crec que fa molt de temps que ens hem guanyat la confiança de molts ciutadans, precisament perquè hem sigut capaços de transcendir les sigles del nostre partit. Nosaltres, els nostres principis els tenim molt clars, però això no és o no està renyit en una bona competència o en una bona col·laboració entre administracions per a fer que la ciutat continuï avançant, que crec que és per al que ens trien els nostres ciutadans. Això no té res que veure en les qüestions orgàniques del Partit Socialista, entre d'altres coses perquè jo no tinc càrrec orgànic, no me dec al Partit Socialista en l'obediència estricta en les coses de la ciutat, sinó que ben al contrari, ja ho he dit, els meus jefes, els qui m'examinen tots els dies, afortunadament, són els meus ciutadans. Jo seré el primer que contribuirà a que Diana Morant, per la que tinc la millor opinió, com tot el món podrà saber, puga ser presidenta de la Generalitat, però això no té res que veure en la gestió dels assumptes diaris de Gandia. Precisament ha cridat l'atenció i ser molt discret segon pla que ha tingut José Manuel Prieto en tot aquest procés que ha viscut el PSPB este últim any. No sé si era perquè no li havien demanat que participara o perquè vostè premeditadament volia estar al marge. Pues és una qüestió molt més senzilla encara. La vida no me dona. La gestió d'alcalde són 24 hores al dia i jo no tinc temps per a dedicar-lo a altres coses. La ciutat requereix de tota la dedicació del seu alcalde, i això és una garantia que a mi no me veuran en altres llocs ni fent altres coses distintes. Jo admire molt a qui pugui compatibilitzar la gestió del seu municipi en les qüestions orgàniques. Jo no. Entre d'altres coses perquè Gandia està molt ben representada. Tenim un secretari d'organització que és de la ciutat, una secretària general que és de Gandia, i jo com a alcalde l'únic paper que tinc és col·laborar en el que pugui, però sense que això me lleve temps per a l'exercici del càrrec d'alcalde. És la premissa més important que vaig donar. Me van preguntar, vostè serà algú en el Partit Socialista? Doncs mira, mentre me lleve temps del càrrec d'alcalde, no. I així ha sigut. Imagina que ja li han arribat moltes de les crítiques que li envien des de l'oposició. Una de les que més es repetís, la d'Esprieto Anuncios. No sé què pensa vostè d'aquests comentaris que s'hi poden fer i que al final també calen en l'opinió pública. A mi l'oposició me diu de tot, però bueno, entenc que forma part del debat polític. No me veuran a mi parlar de ningú rival, mai. Jo no atribuïs la política a consideracions personals sobre els altres i no ho faig en cap cas. Doncs això és com el mateix que diuen de les fotos, no? L'oposició és la primera que se fa fotos. És que estan en les fotos tot el dia. Bueno, doncs imagines si jo de cada gestió del dia o de cada reunió del dia fera fotos, no tindria murs de Facebook, no tindria xarxes socials suficients com per a posar totes aquestes fotos. I això dona prova del volum de la gestió, de la velocitat dels projectes, de la capacitat que estem tenint d'atraure inversions, del rumb que hem posat a aquesta col·laboració público-privada, a aquestes aliances estratègiques tan importants per a la ciutat, que han sentat les bases d'aquesta transformació de Gandia que se va començar a veure els pròxims anys. I amb els anuncis el mateix. Que me diga l'oposició algun anunci, no que no estigui rematat, perquè és de veres que n'hi ha inversions o n'hi ha projectes que requereixen de temps de maduració, un temps d'execució raonable perquè puguin ser realitat els pròxims anys, des de luego dins d'esta legislatura, però que me diguin algun anunci que no estigui ja en marxa. Tots estan en marxa. I això és prova de la capacitat de gestió i de la dedicació que estem tenint com a govern amb el més important, que és l'abans de la nostra ciutat i que són els projectes de vida dels nostres ciutadans. A partir d'ahir,
pues les consideracions de l'oposició qualifiquen a qui les fa. Per cert, parlant de l'oposició, també en l'oposició està el grup Vox. No sé què en pensa vostè de Vox Gandia després d'este primer any de legislatura. Aparentment no són tan sorollosos com en altres ciutats o fins i tot en la Generalitat Valenciana. No sé si ha moderat vostè la seva opinió que tenia el primer dia de la legislatura, ara, un any després. Una cosa és la consideració personal que se puga tindre, jo me porte bé en tots, sempre, també amb el portaveu de Vox, tinc la relació més cordial possible, des de luego una bona relació personal, però Vox, encara que expose moderadament els seus principis o les seues argumentacions o els seus posicionaments davant de les coses, és un partit que representa les antípodes dels meus valors, de les meues creences o de la meva forma de veure la societat i també d'entendre la governabilitat d'una ciutat. El més important en la governabilitat és el respecte i és la convivència. I baix aquests dos principis se construeix el diàleg que ens fa avançar i se construeix un cert ordre de coses que ells han vingut a qüestionar. I això em pareix molt preocupant perquè trenca els principis elementals de convivència en una societat i en una ciutat. I això poden defensar-ho de la manera més moderada que creguen, però continuen representant-ho i continuen escenificant-ho en tant que sigui la política que ha adoptat un cert posicionament que en l'àmbit nacional ha contribuït enormement al soroll d'una forma molt preocupant. Això a mi me continua preocupant, se defensa de la manera en què se defensa. I fins a quin punt està preocupat a nivell de, per exemple, venim ara de les eleccions europees, evidentment és un altre context, però ahí estan els resultats de Vox i d'un partit més a la dreta encara de Vox, com és el de Se acabó la fiesta, i que així a Gandia no té un resultat important. Estic molt preocupat no respecte al resultat de les eleccions, jo crec que els ciutadans sempre contesten el que se'ls pregunta, però sí estic preocupat respecte a una configuració de coses que deixa un marge per a la incertesa i per a la por. Jo crec que les coses van moderadament bé, és de veres que amb algunes imperfeccions, amb alguns reptes globals que estan tenint cada vegada més incidència no ja en el continent europeu, sinó en les vides dels països i en el desenvolupament de les distintes regions del continent, i això ha creat un marge d'incertesa i de por que ha permès l'aflorament d'opcions polítiques que donen respostes massa senzilles a problemes tal vegada massa complexos. Ahí tenim un paper de responsabilitat, les forces polítiques que sempre hem explicat el món d'una manera, pot ser no tan fàcil, però que des de luego ha donat o ha contribuït a la certesa des del final de la Segona Guerra Mundial. El que passa és que ara tot això està en qüestionament. A mi, clar que me preocupa aquesta idea que trenca amb el principi de convivència i que aposta per la por i que trau beneficis polítics de la incertesa de les persones, del fet que l'economia no permeta un projecte de vida des de la compra d'una vivenda o que els agricultors europeus tinguin tants problemes per l'entrada de productes de fora sense tants controls de qualitat com tenen els nostres productes europeus. He posat dos exemples, però hi ha alguns més de la manera com s'entén el continent i respecte dels que jo crec que l'esquerra hauria de fer un reposicionament. No podem estar mirant tots els principis ideològics o polítics des del buenisme, perquè no totes les respostes als reptes del món s'entenen des del buenisme. Però bé, és una crítica o és un replantejament als postulats de l'esquerra que jo com a alcalde no me correspon fer, jo tinc un paper molt modest en aquesta contribució. Però des de luego estic preocupat, sí, respecte dels resultats de partits com Vox o de formacions polítiques que han eixit directament del tertulianisme, de la xarlataneria. Després d'aquest primer balanç polític, anem a entrar ja un poc més en qüestió de gestió i de futurs. Un assumpte primordial per a l'Ajuntament de Gandia és resoldre el tema Hisenda, tema deute, aquest pla d'ajust del que tant s'han parlat els últims anys i que en aquest primer any de legislatura han hagut contínues reunions, negociacions, per a tractar de millorar-lo. Vostè ho va verbalitzar en l'última campanya electoral en lo de Maria Jesús, arregla-lo, la visita de la ministra d'Hisenda. No sé si pronte anem a tindre bones notícies i si això permetrà que la Gandia dels pròxims anys pugui ser més solvent a l'hora de gestionar els seus recursos. Jo dic que comença una nova transformació de la ciutat. Ahí estan aquests 105 milions d'euros d'inversions públiques i privades, que és la major inversió de l'etapa democràtica i que ha assentat les bases en aquest primer any de legislatura per a aquesta nova transformació de la ciutat que anem a veure aquests anys. Però això no és suficient. Quan em preguntava per el balanç de la gestió i jo li deia que no me conformava, és evident que no estic satisfet en tot, sempre voldria més, i que no me conforme, encara que globalment estic satisfet de la gestió d'aquest primer any. Per què no és suficient? Perquè requereix més d'inversió de la ciutat. Nosaltres hem posat en marxa un pla d'instal·lacions esportives. Parlava de l'oposició, de com se queixa l'oposició
l'oposició és capaç de queixar-se de que no invertixes en instal·lacions, anuncies un pla d'instal·lacions esportives de 4,2 milions d'euros i se queixa de que tanques les instal·lacions per a poder reformar-les. Bueno, és impossible en la vida sorber i soplar, però allà cada un amb les seues consideracions polítiques. Hem posat en marxa un pla d'inversions esportives, hem posat en marxa un pla d'humanització de places i carrers amb una potent inversió econòmica. Tenim 25 milions d'euros en projectes europeus concedits, alguns en execució que requereixen d'aportació municipal. I tot això configura un estat d'inversió on l'Ajuntament no pot ser agent passiu. L'Ajuntament ha de ser el primer que coaporte, el primer que invertisca i el primer que a pulmó complementa el seu capítol d'inversions a les inversions que venen de fora per a poder continuar-les o per a poder engrandir-les. I ahir necessitem inversió municipal que en aquest moment està compromesa perquè el primer manament és el pagament del deute. I jo no renuncio a pagar el deute. Si hem resolt el 30% a finals d'any, haurem resolt el 30%, haurem pagat el 30% del deute que heretarem total. Ja hem posat l'Ajuntament en hora. L'Ajuntament està financerament sanejat, paga en temps, paga prompte als proveïdors, té estabilitat pressupostària. Sí, però també és cert que els compromisos dels pròxims anys anaven a ofegar molt la gestió. Ahir anava. Si volem invertir en transport públic i hem d'invertir en transport públic, avui el pressupost no ens deixa. Si volem apostar per encara més inversions en el carrer o encara més inversions en instal·lacions esportives, el capítol del pressupost per als condicionants del pla d'ajust, per als indicadors del pla d'ajust, avui no ens deixa. Quina és la solució? Pactar ja una reordenació del deute financer definitiva per a deixar de parlar del pla d'ajust. Quan l'Ajuntament ha fet els deures, l'economia de l'Ajuntament ja no ha de ser una notícia, però és de veres que això s'ha de continuar posant en valor, perquè hi ha un govern que vol continuar fent els deures, complint amb l'ordre econòmic, però també invertint en Gandia. I recalca aquesta part d'invertir en Gandia perquè és la fonamental, és la que ens va permetre fer que l'Ajuntament tinga recursos, tinga pulmó financer suficient com per a poder veure resultats aquesta legislatura en qüestions importants. Jo he apuntat el transport públic, però és evident que el pla d'instal·lacions esportives no s'arregla amb els 4,2 milions d'euros d'enguany, necessitarà de molts més milions d'euros. I això ho podríem extrapolar a qüestions d'equipaments, de dotacions públiques o d'inversions en el carrer. I Maria Jesús, què li ha dit a vostè? Vostè li va dir arregla-lo, què li ha dit la ministra? Bueno, jo no és sols Maria Jesús, jo crec que en el Ministeri d'Hisenda ja som visitants habituals. Anem molt al Ministeri d'Hisenda, sense anar més lluny, fa dues setmanes, fa dos dijous, vaig estar amb el seu gabinet, amb el gabinet de la vicepresidenta, he estat moltes vegades amb la directora general de finançament local i jo crec que la situació de Gandia va a tindre solució i anem a tindre bones notícies en les pròximes setmanes. Per una qüestió molt concreta, perquè Gandia ja no està en el grup d'ajuntaments d'Espanya amb una situació financera més compromesa o amb un deute més irresoluble. Si el deute de Gandia ja està solucionat. El que jo li he dit al Ministeri és que els ciutadans de Gandia ja no han de fer més esforços per a que l'Ajuntament de Gandia pugui complir amb els seus deures i tingui l'economia sanejada. L'esforç ara és nostre, és de l'administració. En la mesura en què puguem baixar els impostos, l'IBI l'hem baixat el 7% en els últims padrons del tribut que s'han girat i ara el que ens correspon és continuar alleugerint la càrrega en la mesura en què puguem, però sobretot fer els deures nosaltres per a que l'esforç no siga a través de la recaptació, sinó a través dels deures que pugui fer l'Ajuntament. Ha dit que no estava satisfet d'algunes coses. Podria concretar? Sí, vaig apuntar molt clarament a la qüestió de l'ordenança de convivència. Vam posar en marxa un pla al respecte. El pla ha funcionat bé, però no ha donat els resultats que jo esperava, entre d'altres coses perquè continua havent una immensíssima minoria sorollosa front a la que hi ha una immensa, immensíssima, diria jo, majoria de ciutadans que sí que complix tots els dies, que és cívica i que fa els deures. I com es pot fer front a aquest problema? Premiant a la immensíssima majoria de ciutadans que fa bé les coses i, des de luego, modificant l'ordenança de convivència. Amb dos vies. Un pacte de civisme, que vaig a impulsar a partir del mes de setembre amb la immensa majoria de ciutadans que fa bé les coses i que vol continuar fent-les bé, i endurint la sanció, jo parlaria claríssimament de sancions, cap a la immensíssima minoria que no ens està ajudant a que el pla respecte lluïsga el que jo voldria. Jo camine per la ciutat des de bon matí i a les 6:30 del matí veig la ciutat ja plena de trastos. No puc entendre com una ciutat que està més o menys ordenada per la nit torna a estar en aquestes condicions en algunes zones a partir de bon matí. Bueno, pues això és el que anem a canviar. Per a premiar als ciutadans que volen continuar fent bé les coses, que són, com te deia, la immensíssima majoria, que compleixen amb els seus deures, que ajuden a mantenir
la idea del respecte i de la cura de la ciutat, del seu manteniment, i que ens ajuden a impulsar Gandia des del més elemental, que a mi me semblen els grans projectes, però sobretot, ho he demostrat des que soc alcalde, també les xicotetes coses. Este pla respecte forma part del macroplà que han anomenat abans. No sé si ja estan observant-se resultats en el primer any de legislatura de tots els aspectes que en general abarca l'Avant. Són moltes branques, de la part esportiva sí, ahí tenim ja el poliesportiu en marxa, jo vaig en les obres de remodelació i les inversions en marxa, que són probablement les majors que s'han fet en el poliesportiu des que se va construir, no seran les úniques i no van a ser les últimes, les nostres instal·lacions esportives van a tindre també bones notícies en les pròximes setmanes, perquè vaig estar reunit amb el secretari d'Estat d'Esport i de fet me vaig presentar a les eleccions prometent 1 milió d'euros d'inversió a l'any i soles en la primera anualitat d'eixe Avant Gandia per al pla resolt de les nostres instal·lacions esportives ne són 4,2. No és suficient perquè ja veieu el volum que necessiten d'inversió les instal·lacions. La part de vivenda, hem presentat mesures pioneres de bonificacions fiscals i també de canvis d'usos mixtes en algunes parcel·les municipals per a permetre a la iniciativa privada, als promotors i constructors, vivenda lliure i vivenda protegida dins de la mateixa parcel·la. Ja s'ha incrementat el parc de vivenda gràcies a aquestes mesures? Bueno, estem ja concedint noves llicències de noves promocions. Feia molt de temps que la ciutat no se veien grues, per entendre-ho gràficament. Anem a l'adquisició de vivenda al Sareb, de manera imminent, en una nova finca en el districte de Corea, fa poc en el districte del Grau. La compra al Sareb és probablement la mesura més ràpida, però jo ja ho vaig apuntar, no tinc la vareta màgica per a la resolució de la prioritat de prioritats que per a mi és la vivenda. No anem a veure resultats de manera immediata, els anem a veure dins d'esta legislatura, però amb la complexitat del problema, Gandia no podia ser indiferent i dins de les nostres competències, i diré un poc més enllà, no podíem no fer res, vam donar diversos passos endavant. Per exemple, ara amb els seguros de caució, anem a aprovar les bases pròximament, la setmana que ve o l'altra tinc una reunió amb els promotors i constructors per a pactar les bases d'aixòs seguros de caució, per a aflorar vivendes de lloguer al mercat sense por a que no se puga cobrar el lloguer per part dels propietaris perquè l'inquilí no paga. Ahí entrarà l'Ajuntament a fer de cobertura. I això és una mesura que no ha posat ningú en marxa més que Gandia, entre altres coses perquè volem destensionar en la mesura del possible aquest xoc que tenim d'oferta i de demanda. Estan havent ja resposta a aquestes mesures? Vull dir, gent que s'ha interessat per exemple aquesta assegurança que garantís o dona cobertura a l'Ajuntament? Sí, no sols per aquesta via, també tenim peticions de promotors i de constructors d'interessar-se per el nostre sòl municipal. Estem disposats, ja ho hem demostrat també, a posar a disposició de la iniciativa privada sòl públic en tant que en un canvi d'obra l'Ajuntament pugui guanyar pisos i el promotor pugui desenvolupar noves promocions de vivenda a disposició dels projectes de vida i també per la via del lloguer amb aquestes facilitats o aquestes bonificacions que hem posat a aquells que posen les seues vivendes en el mercat de lloguer, que falta ens fa. En el desdijuny informatiu que vam fer fa unes setmanes, amb motiu d'este primer any de legislatura, vostè va donar algunes dades d'indicadors que hi ha a la ciutat i que conviden a l'optimisme. Un dels que em va cridar l'atenció va ser el turisme, en este cas, amb dades d'ocupació molt importants, també del turisme esportiu, i en canvi, en el discurs públic continua instal·lada un poc la idea que Gandia només és potent turísticament en els mesos de juliol i d'agost. Pot ser que no s'estiga comptant bé a la ciutat la potencialitat turística de Gandia, perquè no coincidís les dades amb la idea general que està instal·lada. Estem canviant d'això i la prova són les dades. N'hi ha que anar a les dades per a saber que treballem cada vegada millor els mesos que se consideraven estrictament fora de temporada turística i fem una inversió que soles en la zona d'arena supera el 1 milió d'euros en manteniment tot l'any de la nostra zona d'arena, que jo crec que és de les millors, no d'Espanya, jo diria que és una de les millors del món i està per situar que siga de les millors de l'univers. Però és de veres que els esforços no són suficients mai, entre altres coses perquè hem anat incorporant recursos turístics, ahí està la compra de la Penya Roja o les aliances en col·laboració público-privada per a tindre nous projectes d'hotel que ens facin enfortir aquest treball fora dels mesos d'estricta temporada. Per això comencem la temporada el 15 de març i l'acabem pràcticament el 30 d'octubre si les coses meteorològicament van bé, que solen anar bé, i estem diversificant també el perfil del turista perquè no sols parlem d'un perfil de turista familiar i vinculat als mesos d'estiu, que és un producte que sempre hem treballat fantàsticament bé i que volem continuar treballant bé, però que és complementari amb nous perfils de turistes. Per això són tan importants les places d'hotel, guanyar en flota hotelera, en capacitat de tindre turisme tot l'any, que a més sigui
significar un revulsiu per als altres sectors econòmics, l'hostaleria, el comerç i alguns més que viuen directament del turisme. Per això era tan important situar el projecte de la nova marina nàutica, tan important parlar dels tinglados i d'aquest institut d'estudis oceanogràfics i d'aquesta remodelació de l'entorn urbà del Grau o d'altres inversions com el glamping que ens van a permetre aquesta diversificació del perfil del turista per a continuar enfortint aquest treball que ja és positiu però que ho serà més fora del que seria estrictament temporada, encara que això de la temporada ja no funciona massa bé perquè sabeu que mesos com abril, maig, març, octubre, novembre continuen sent cada vegada uns mesos millors per a la nostra ciutat. Estem parlant d'un 87% d'ocupació hotelera soles en el mes de juny, per damunt de la mitjana de la província. Parlem d'uns indicadors rècord en matèria de turisme i d'uns indicadors econòmics que són bons. Està baixant l'atur, és el major descens dels últims 16 anys, la segona ciutat que més baixa atur, més d'un 9% l'últim any de la Comunitat Valenciana. Més afiliacions a la Seguretat Social que mai en 16 anys. I això mentre ens incrementa la població. Vull dir que els indicadors estan acompanyant. El que ha de fer l'administració és seguir enfortint la col·laboració público-privada, seguir treballant bé les aliances i seguir fent millor allò que ja fem molt bé per a enfortir els nostres valors i la diversificació del sector productiu, que també passa per una diversificació del perfil del turista. A parlar de projectes que estan ara mateix en maquetes i que estan ja anunciats i dissenyats, però no sé l'execució, com es contempla en qüestió de temps, per exemple, el de la Marina, el port, projectes que són molt importants per a aquest desenvolupament de la ciutat. En el cas dels tinglaus, en octubre acabarem la redacció del projecte. Jo crec que podem estar en condicions l'any que ve de pressupostar ja. És una inversió de l'autoritat portuària. Afortunadament, l'autoritat portuària ens ha ajudat sempre amb el pla d'inversions del port modificat per a, en l'ordre de prioritats, poder establir aquesta remodelació de l'entorn dels tinglaus i dels tinglaus mateixa. Però veurem esta legislatura. Esta legislatura podrem començar a veure les obres, efectivament, perquè ara cobren tot el sentit, perquè va a l'Institut Oceanogràfic, a més és una inversió ràpida en el temps, ahí està aquest contracte que ja ha eixit a licitació, on està pràcticament tot, des de la redacció del projecte fins a la direcció de les obres de l'Institut d'Estudis Oceanogràfics, que és una inversió del Ministeri de Diana Morán, del CSIC, 50 investigadors treballant tot l'any en l'únic institut d'aquestes característiques que hi haurà en la Comunitat Valenciana, i això té un component d'innovació que és tractor directe de la nostra economia local, i hi haurà altres inversions complementàries com la Marina Nàutica, que també és una inversió privada i que va ser una inversió ràpida en el temps, parlàvem de 2 anys d'obres. I això afegim Sancho Llop, li puc anunciar que acabem d'adjudicar les obres de Sancho Llop, per fi, començaran en setembre, són 17 milions d'euros d'inversió i si tot va bé, en 18 mesos haurien d'estar completades aquestes obres. Jo no m'aventure mai a establir terminis d'obra pública perquè el mercat és tan fluctuant que no solem acomplir-los, però és evident que Sancho Llop, esta legislatura ja podrà estar en condicions de tindre empreses, perquè és un directe tractor de noves empreses, de nous llocs de treball, a més d'alt valor afegit d'empreses, sobretot del sector sociosanitari en la nostra ciutat. Sí, precisament en el desdijuni informatiu al que feia jo menció abans, vostè va dir que fins i tot ja hi ha empreses que s'han... Sí. Que s'han interessat. No sé si podem concretar alguna empresa o característiques d'aquest tipus d'empreses. Estem pront en condicions de poder parlar de quina tipologia. Són totes vinculades al sector sociosanitari. Quan tinc autorització per a poder parlar de les inversions, com vam fer l'altre dia de l'Hotel de la Ducal, és evident que les anunciarem. M'agrada ser prudent en això, sobretot quan se tracta d'inversions privades, però estan totes vinculades al sector de centres de dia, de residències, d'empreses del sector de la salut i fins i tot també d'algun tipus d'indústria auxiliar del sector farmacèutic. Evidentment, per a aquest tipus de projectes són necessàries inversions d'administracions superiors i també de fons, per exemple, europeus. Els Next Generation són una ajuda que així a Gandia està tenint protagonisme en molts projectes. No sé si a l'altura del que havia imaginat l'alcalde, si esperava més, menys. Jo crec que amb el màxim de les nostres ambicions nosaltres hem optat a tot. Algunes no te les han concedit perquè la concurrència competitiva limitava el crèdit, no hi havia diners per a totes les ciutats que optaven i això ens deixava amb bons projectes però a les portes, però quan tens ambició, quan tens el rumb traçat de la ciutat i quan saps enfocar bé els projectes i a més tens capacitat tècnica per a presentar-los, doncs és evident que si optes te'ls donen. I nosaltres hem optat a 50 milions d'euros de fons europeus, 25 concedits, alguns d'ells ja en execució, ahí està el Mercat del Prado, l'entorn de l'Ajuntament de Gandia, algunes obres ja inclús rematades, aquests 3 plans de sostenibilitat turística. Som l'única ciutat que n'ha tingut 3 concedits, però que ja n'ha executat 2, ara anem al tercer. El PIREP, que és el Pla de Manteniment i de Millora d'Edificis Públics, ahí està l'obra
el Marceli Pérez, el Centre Social del Grau, dins d'eixe PIREP, i bueno, algunes altres més que no puc aventurar de moment, però que també van a tindre la sort de poder complementar les que ja estem fent en matèria d'instal·lacions esportives o de comerç. Per cert, també un projecte del que ja s'ha parlat molt i que a poc va apropant-se per a convertir-se en realitat és el d'eixe parc que s'ha anomenat Gulliver, encara que evidentment no tindrà res a veure en Gulliver, però sí per la importància i transcendència que pot tindre per a la ciutat. Este parc ja va definitivament avant, este parc infantil de l'Ausses Marc. Sí, acabem d'adjudicar el concurs per a la redacció del projecte i també per a la direcció de l'obra. És de veres que com la capacitat inversora de l'Ajuntament, fins a que no se'ns arregli el deute, és la que és, ho haurem de fer en diverses anualitats, però hem de començar ja per a veure resultats dins d'esta legislatura, que és el que jo vaig prometre abans de la campanya electoral. Els xiquets ja ens van ajudar en el disseny, me pareixia molt idoni que foren els xiquets els que afinaren bé en el disseny, i això, que és orientatiu, va ser vinculant per als equips redactors que vulguin ajudar-nos a dues coses. Primer, construir aquest xoc, però també ordenar el Parc Ausses Marc. Jo penso en un xoc singular que siga tractor d'un espai que jo crec que ara pot funcionar millor. Els parcs han de ser espais per a ser viscuts, igual que ja hem fet en aquest Skate Park Bowl, també construït en fons europeus, als que fèiem menció, i que està funcionant a ple rendiment. Jo vull el mateix, però en el tamany i en les dimensions de l'Ausses Marc, que és un poc major. Un xoc singular que ajuda al comerç, perquè els pares poden estar allí amb els seus fills, mentre el pare o la mare estan comprant en el nostre centre històric comercial, i que ajuda a la regeneració d'un espai urbà verd, en definitiva, al servei i a la funcionalitat dels ciutadans que el vulguin disfrutar, que crec que per això estan els parcs. Comencem amb aquest concurs, són 70.000 euros de pressupost, i això assenta les bases per a poder ja després anar a l'obra i a la primera anualitat del pressupost del que és el xoc en si i també l'ordenació del parc. Que se compara amb el Gulliver és una pressió afegida, el llistó està molt alt. No sé si l'alcalde està preocupat d'aquest excés d'il·lusió que hi ha al voltant d'aquest parc. Nosaltres hem d'anar al màxim de les nostres capacitats i amb el màxim de les nostres ambicions. Això és un projecte de ciutat. Habilitar un parc Ausses Marc de primera és un projecte de ciutat. És de veres que no serà Gulliver, el disseny orientatiu que va guanyar en el Consell de la Infància i en els xiquets dels col·legis que van participar anava més per un tio de la porra, una fideuà, elements més identitaris, més nostres. Les empreses tenen feina, veient a veure com traslladen això a un disseny funcional i que a la vegada siga segur, però bueno, això és la feina a partir d'ara. Parlant de xiquets, s'ha renovat una edició més, el xec escolar, que es posarà en marxa ja mateix, aprofitant l'estiu per al proper curs escolar. Efectivament, va ser un pla d'ajuda a les nostres famílies, són 30 euros, però 30 euros essencials per a començar el curs escolar, que és un moment on l'economia familiar necessita d'una ajuda i també és un estímul per al comerç local, perquè les compres s'han de fer en els comerços de proximitat. A més, no serà l'única ajuda comercial. Dins de l'Avant Gandia, d'aquesta estratègia d'abans de la ciutat, anem a presentar també un pla d'ajuda al comerç en les pròximes setmanes i ja anticipo que també hi haurà més xecs comerç a lo llarg de la legislatura, que és una ajuda directa a la compra. Són injeccions econòmiques molt directes al comerç que funcionen molt bé, però que hem de triar en quina època fer-les. I jo crec que aquesta època s'ha de convindre, s'ha de pactar amb les associacions i amb els agents comercials, entre altres coses, perquè jo el primer que volia era abordar la qüestió de fons, que és com ajudar a la viabilitat dels comerços que ja estan en marxa i dels nous plans de negoci de comerços que se vulguin implantar en la ciutat, i ja després passarem a aquest xec comerç, que jo crec que té una primera precuela en aquest xec cultural escolar a partir de setembre. Ja per últim, alcalde, com sabem aquesta entrevista, li preguntava directament si havia canviat d'opinió en alguna cosa, reconeixia que evidentment en alguns matisos sí. En aquests tres anys de legislatura, en què ens hem de fixar? Què és el que prioritzarà l'alcalde? Que la transformació de la ciutat siga en favor dels projectes de vida dels gandians i de les gandianes, que l'avanç de la ciutat suposi un enfortiment de la nostra economia i que no oblidem aquesta primera premissa que jo vaig prometre com a alcalde i després en la campanya, que està fora la legislatura de les inversions i de les oportunitats. Tan important és desenvolupar projectes estratègics. Estos dies tindrem un projecte estratègic fonamental de diversificació dels nostres sectors productius, d'aposta per la nostra indústria, que tan important és juntament amb el turisme i amb el comerç i amb el sector serveis, com no descuidar els projectes de vida de les nostres famílies. Ser una ciutat d'oportunitats vol dir desenvolupar així un projecte de vida. Som una ciutat atractiva en tant que continuem creixent en població, però això no és mai suficient.
hem de ser una ciutat que continuï apostant per el desenvolupament, el progrés dels projectes familiars i de les persones que ací viuen i dels nostres ciutadans en totes les etapes de la seva vida. Per això hem insistit molt en aquesta capitalitat en salut, en aquests valors de ciutat educativa i ciutat universitària i, per què no, també en una ciutat que des de lo gran, des de lo estratègic, no descuida les xicotetes coses de tots els dies. Ahí està aquesta contrata de jardins dotada amb 1,5 milions quasi més d'euros del que tenia per a que tot estiga cada vegada en perfecte estat de revista i progressivament millor. I aquest és el balanç que jo faria, que la ciutat continuï anant a millor, sent conscient dels seus problemes, afrontant-los, no mentint a ningú, no abordant les coses baix una premissa falsa o una mentira, mirant a la cara als ciutadans, sabent que sabem afrontar els reptes i donar-los una resposta, i sobretot, des de lo que dia de cada ciutadà i cada ciutadana, sabent que el més important és que cada projecte o cada problema de cada ciutadà és el nostre problema i és el nostre repte. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres.